Quanto modulo Gofu è contratato? Bé, s'aquí de la venda, l'Ajuntament de Sant Cervera, una de les primeres mesures que varen prendre en aquest sentit és ajudar en tot el possible en el comerciant del nostre poble, i una de les maneres era pues, suprimir la taxa d'ocupació de via pública. Tots els restaurants i bars, souvenirs que tinguin una terrassa o ocupin un poc la via pública, pues, han decidit ajudar-los i suprimir aquesta taxa per tal de que ja, si en pocs mesos que tinguin d'estiu poden treure un parell de taules, pues, aquesta taxa pues, que no la paguin. Almenys és una mesura per tal de mirar d'ajudar un poquet en la mesura que puguem nosaltres de cara al nostre ciutadà, al nostre comerciant, que és el que se veu un poc més afectat, sobretot el petit comerç de nostre poble. Igual que també estem mirant de tocar també les taxes d'impost de basura, per tal de també arribar a tots aquells comerciants que no tenen una terrassa, però que igualment pues, han de pagar els seus imposts. I també és una manera d'intentar arribar a tothom. Nosaltres intentem, a mesura de lo que podem, pues, arribar a tots els comerciants, a tots els empresaris que ara mateix ho estan passant un poc malament. T'ho dic, no és, encara que ara no són xifres segures, però sí que estem fent molta de feina en aquest sentit per tal de remar tots junts cap en aquesta direcció per tal de sortir-ne quan tant és possible. També des del Departament de Mercats també estem mirant de reduir o de bonificar les taxes en els comerciants que venen cada divendres que no poden venir per aquesta situació. I que també pot suposar moltes pèrdues i el manco que no tinguin aquests gastos fixos de les taxes que paguen. I després, des del Departament de Parcs, pues, també estem mirant de tornar a tots aquells usuaris de les escoletes esportives que havien pagat la taxa anual de tot l'any, intentar bonificar-los o tornar-los l'import dels mesos de març, abril, maig i juny, que no poden disfrutar d'aquestes escoletes. Però totes aquestes mesures són en el forn, ho estem mirant per tal d'intentar-ho treure quan tant és possible. Estem fent molta de feina i sí que demanem potser un poquet de paciència per tal de que nosaltres puguem fer aquesta feina, la puguem fer ben feta i així arribar a tots els ciutadans possibles per tal de fer-los aquesta vida un poc més fàcil de lo que estem vivint. I almenys pues, que vegin que des de l'Ajuntament intentant remar tots units cap en aquesta direcció.